Els mongrins segueixen apuntant-se èxits a les festes majors de Cardedeu. En aquesta ocasió ha sigut el concert de tarda que ha plegat a moltíssima gent de Cardedeu que no s'ha volgut perdre aquesta banda de Girona. Què res millor que Mediterráneo de Joan Manel Serrat per deixar el públic clavat a la cadira des del primer minut de concert. D'aquesta manera, els mongrins, en la seva faceta d'orquestra, va donar el tret de sortida al ja tradicional concert del dissabte. El repertori d'enguany no va portar cap sorpresa. Clàssics de tots els temps que recorren la història de la música des de les òperes romàntiques de Puccini fins a Elvis Presley i el seu Sempre en el record. A destacar aquest any l'homenatge a l'art del circ. L'orquestra va interpretar una versió d'Alegria, la banda sonora d'un dels espectacles de circ més coneguts de Cirque du Soleil. La posada en escena de les quatre veus i de tots els músics va meravellar el públic de Cardedeu. La companyia catalana Bot Project presenta l'espectacle Collage, una actuació plena d'equilibris i salts. Gairebé teatre mut. Així és com se'ns presenta el meresant espectacle d'aquesta companyia d'acrobàcies formada per Lucas Ruiz, Àngel de Miguel i la col·laboració de Núria Puig. Durant el transcurs d'aquest, els personatges representen una sèrie de situacions còmiques amb el suport bàsic d'un llit elàstic i una paret que fan servir per completar els seus salts inversemblants. La vistositat de l'actuació ha impactat els cardedeuencs, que han omplert la plaça de l'Església en una tarda que amenaçava pluja. Així doncs, podríem definir Collage com una fusió perfecta de teatre i acrobàcies que recorda el circ, però que atrau a gent de totes les edats i convida a quedar-se fins al final. Aquest any el Polvorí també s'ha apuntat a fer el sopar temàtic, en aquest cas de plats de territoris mediterranis. El sopar també ha anat acompanyat de la producció d'un documental produït per la revista Enderroc. Gaspatxo andalús, torrà valenciana i grellada de carn. Tres plats que abarquen tot l'arc mediterrani. La torrà pa mi. Amb aquest menú, el Polvorí presentava el seu sopar temàtic acompanyat aquest any de la projecció d'un documental que també tenia el seu escenari en el Mediterrani, però a l'altra banda. Més enllà del mur és l'experiència d'una brigada de cantautors dels països catalans que van voler viure de primera mà la situació de Palestina. En ells s'hi narren les vivències d'Obrim Pas, Cesc Freixes, Pau Alabajos i Nabil Mansur, que van conèixer els protagonistes d'un dels conflictes més crus i també més mediàtics d'aquest segle. Era la primera vegada que es feia el sopar temàtic a la plaça de Sant Joan, el nou espai del Polvorí. Bé, la sensació per nosaltres és molt bona. Després de tants anys intentar lluitar per un espai una mica digne i una mica així amb condicions, ja que hem crescut, el Polvorí ha crescut molt en els últims 2-3 anys, doncs això, en aquest lloc estem fantàsticament contents, aviam si aquest any va bé i l'any que ve podem repetir i sempre ens podem quedar aquí. Un espai que ha portat certa controvèrsia. Des del Polvorí, però, no entren, diuen, en disputes. Des del Polvorí nosaltres sempre volem fer una festa major conjunta, una mica ben relacionats, i no busquem polèmica. Vull dir, sempre crec que són dos projectes de festa major diferents i és tan bo un com és l'altre. Entre queixalada i queixalada, la trentena de persones que hi van assistir van poder gaudir de la història singular d'aquest grup de cantautors. Després de l'actuació de Bot Project són moltes les persones que s'estan apropant fins a la plaça del Garito per escoltar el concert del José Luis Insua. Viu a Cardedeu des de fa 9 mesos. És cubà i cantautor. El concert d'en José Luis es va suspendre el primer dia de la festa major degut a la pluja, però dissabte es va recol·locar a la programació del Garito. Era un dels seus primers concerts a Cardedeu. Anteriorment ja havia actuat al Casino Popular, però ara ho feia per la festa major i amb un públic més nombrós. Entre els espectadors s'hi trobava la seva parella, familiars i amics, que no es podien perdre un concert tan especial. Marqué el territorio, me crecí en la manigua y de los pelícanos aprendí canción. La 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 la. Lo tengo todo pensado.
Música tradicional cubana va sonar al llarg del vespre. Entre el seu repertori hi havia cançons com Cimarrón, que parla dels negres que fugien de Cuba i es refugiaven a les muntanyes, o cançons del cantautor cubà Giuseppe Rodríguez, a qui José Luis li feia gràcia interpretar perquè li recordava la seva terra natal. O bé Clàudia, que ens parla d'un home que serà pare, dels seus sentiments i del que espera per la seva filla. Si sabe del peso derecho, seguro será mi izquierdo, porque yo vine para preguntar. Entre el repertori també hi havia la cançó d'un cantautor català, Em dius el nostre amor, de Toti Soler, una cançó que en José Luis volia interpretar i que, com va explicar, va escoltar per primer cop quan vivia a Cuba. Fins a demà no pots comprendre com el dolor ja per sempre se'ns fa cançó. Em dius que el nostre amor era el farí, tremolant el teu cor, somiant el meu pit. Amiga de l'amor, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor. El ritme dels tabals i el foc dels diables marquen un dels actes més importants de la festa major, el correfoc. Fa 18 anys que van néixer els Diables de Cardedeu i cada any surten al carrer per a fer un correfoc. Al principi eren una quinzena. Avui la colla s'ha ampliat des del 1998, compten amb una secció de tabals per a marcar el ritme més intens de l'infern. El correfoc va sortir de la plaça de l'Església, lloc de concentració per a començar el recorregut pel centre del poble. A la mateixa plaça, sota la mirada dels cardedeuencs, els Diables van llançar foc i petards. La plaça estava ben plena, i és que el correfoc és un dels actes tradicionals de la festa major i sempre porta molta gent. I els que ben protegits amb roba de cotó, la cara tapada i barret de palla desafiaven el foc i es posaven sota els Diables. Altres preferien mirar l'espectacle de llums des d'un costat. I sempre hi ha els que des de la distància gaudeixen del correfoc, i és que el foc i els petards poden espantar. Un cop acabada la representació a la plaça de l'Església, el recorregut seguia i ho feia pels carrers Doctor Klein, Montseny, Hospital i Teresa Oller, fins a arribar a la plaça Anselm Clavé, on Diables, tabalers i públic van fer una parada per a gaudir del soroll més estrident dels petards. El recorregut finalitzava a la plaça de l'Església.